Es tracta de donar directrius polítiques, és a dir, es tracta de que el conseller Jané doni una ordre al comissari Trapero, que el comissari Trapero doni l'ordre a tota la cadena de comandaments, i a partir d'aquí el que són els funcionaris queden absolutament coberts perquè ells tenen un deure d'obediència als seus superiors. David Miquel, portaveu del Sindicat de Policies de Catalunya i de la Trisindical. Bona tarda. Molt bona tarda, Xavi. És que em sobta, no? Em sobta que un representant d'esquerres faci aquesta mena de declaracions perquè és que l'obediència deguda només existeix a les dictadures. Mireu, si admetem que el poder polític pot donar directrius polítiques a través dels seus funcionaris policials per desobeir un jutge, això directament és la fallida de l'estat de dret. Exemple gràfic. Quan arriba un jutjat i li donen la instrucció amb el cos nacional de la policia o el cos que sigui, és igual, la Guàrdia Civil, els Mossos d'Esquadra, a qualsevol, a l'agència tributària, perquè es detingui el senyor Rato. I en aquell moment salta el ministre d'Interior i li diu amb el policia, escolta'm, no, que és el que estaríem fent si donem directrius polítiques, això directament és la fallida de l'estat de dret. Valentina Nadón, portaveu del Sindicat Autònom de Policia SAPCEPOL. Què tal, com estem? Bona tarda, Valentín. Hola, què tal? Quan la CUP està dient que això es pot fer sota el principi d'obediència deguda, està fent servir el mateix argument que estaven fent servir la defensa dels nazis al procés de Nuremberg. Me dieron una orden. Doncs no, miri, que et doni una ordre d'aquest tipus no implica que tu puguis saltar-te la llei. Si la legalitat que emana al Parlament de Catalunya afavoreix que vosaltres tingueu garantia de fer acomplir o de no fer acomplir certes directrius, què fareu? Doncs escolti'm, jo crec que la policia... Miri, al llarg de la història, la barreja de policia i política, el resultat que ha donat no ens ha agradat com a mínim al Sindicat de Policies de Catalunya i per extensió a la Trisindical. Nosaltres, diguem-ne que l'únic lligam que tenim és el respecte total i absolut a la legalitat vigent en cada moment, perquè al contrari seria, com estàvem comentant ara, doncs una dictadura. I en aquest cas, a més, seria una dictadura de la minoria. Perquè d'igual manera que està dient, no, jo us demano que incompliu aquesta llei, també ens podria demanar que incompléssim els drets humans amb el tractament dels detinguts, per dir alguna cosa. I això seria realment, doncs, pràcticament fregar l'estat policial. De fet, em sorprèn molt, com deia el company David, aquest posicionament perquè és més propi d'un estat feixista que d'un estat de dret. Si la legalitat emanent del Parlament de Catalunya afavoreix que vosaltres pugueu, ja no parlo de desobeir, per mi és un concepte que prefereixo un altre, que és obeir al poble de Catalunya, què fareu? Bàsicament que si entrem amb la dinàmica de quina legalitat s'ha de complir, si la d'aquí, si la d'allà... Escolti'm, dir que la 10/94 de l'11 de juliol emana del Parlament de Catalunya, per tant, del poble de Catalunya. Aquí no té res a veure. Madrid és una llei que l'ha expressada al Parlament de Catalunya, que, en teoria, és la voluntat del poble de Catalunya. A part de policia, i si m'ho permès també com a jurista i com a advocat col·legiat com no ejerciente, jo penso que abans de parlar de la normativa un se l'ha de mirar, perquè si no pot incórrer amb, si més no, certes incoherències. Mira, nego tot el que has dit, absolutament. Però és que a part, a mi m'agradaria que expliquéssiu, sisplau... Però què és? Perdó, deixa'm que acabi perquè si no ens trepitgem i no... Un segon, Jordi. Digues. Quan parleu de desobediència, jo penso que l'heu d'explicar a la gent una mica de què va tot això. Hi ha una cosa que aquí ho hem dit per activa i per passiva, i que jo suposo, Jordi, que tu vas per aquí. I vosaltres conflicteu. Quan dic vosaltres, dic qui sosteniu el tema de la desobediència. Sosteniu d'alguna manera que hi ha dues lleis. La llei bona i la llei dolenta, no? La llei espanyola i la llei catalana. Però a dia d'avui no hi ha dues legalitats en confrontació. Hi ha una única legalitat. I nosaltres, tot el corpus jurídic que tenim que obeir és l'Estatut d'Autonomia, és la llei de policia i tot és part del mateix sistema legal. Quan vosaltres parleu de heu de desobeir una part de la legalitat, això ens porta a situacions absurdes. Perquè si entrem en aquest joc, Jordi, al final podríem dir, doncs mira, la part del Codi Penal que m'interessa, delictes contra la propietat, la respecto. I nosaltres agafem i detenim els senyors que cometen actes contra la propietat i els portem davant dels tribunals espanyols, per cert, de l'Administració de Justícia. Però tota aquesta part la desobeiu. No, la legalitat s'accepta o no s'accepta en bloc.
La pregunta era, què obeireu? Una legalitat que surti del Parlament de Catalunya, una legalitat espanyola, dependrà del cas d'un T'he jutge. contestat. Sí. T'he explicat que la legalitat no la dirimim nosaltres, que són els jutges. I quan hi ha un xoc de legalitats, hauran de ser ells qui determinin. Em sembla que m'he expressat, a lo millor no m'he expressat bé, però em sembla que ho he intentat. Jordi, torno a insistir. A veure, vivim afortunadament en un país democràtic. Una institució policial i militar, ja ni en parlem, ha d'estar absolutament al marge de qualsevol tipus de posicionament ideològic com a bloc, com a institució. I si això passa o amb un règim autoritari, o permetin que ho expressi d'aquesta manera, amb una república bananera. ¿Qué coño es esto de la UDEF?